La comissaria de Ciutadella és des del mes d'abril la seu del curs de formació específica per a policies locals a Menorca. Aquí estan rebent les instruccions necessàries per ser agents de proximitat al servei del ciutadà. Entre ells hi ha 10 aspirants que ja són funcionaris de carrera, és a dir, ja han aprovat les oposicions convocades per 4 municipis: Ciutadella, Alaior, Es Castell i Ferreries. El objetivo, que era la descentralización de estos cursos, como bien ha dicho la consellera, ha sido posible gracias a la firma de un convenio entre la Escuela Balear de Administración Pública, de la Consellería de Presidencia, y los diferentes municipios de Menorca. Todos están implicados en igual medida. Els representants municipals celebren que el curs també l'hagin pogut fer futurs policies interins. D'aquesta manera, cada ajuntament podrà optar a la bossa d'interins quan un agent es jubili. A Ciutadella, per exemple, la mitjana d'edat dels policies és de 47 anys. De les 9 places creades recentment per aquest municipi, només se n'han cobert 3 per oposició. Tenim 73 policies en plantilla, però s'ha de dir que d'aquests hi ha places vacants, hi ha gent en segona activitat, i per tant, per poder cobrir aquestes vacants, necessitam que es facin aquests cursos de policia per poder tenir persones capacitades per fer de policia local. Per arribar a ser policies, aquests 32 aspirants, 24 homes i 8 dones, han de cursar 800 hores de formació fins al novembre i 168 de pràctiques durant els mesos de juliol i agost.